a tots. Avui volia fer un altre vídeo en català perquè fa molt de temps que no vaig fer un vídeo en català. Fa molt de temps que no vaig aprendre català perquè ara, com sabeu, estic aprenent l'italià i l'italià i català són llengües molt similars, doncs no puc aprendre les dues al mateix temps perquè em fa paura que, per exemple, quan vull parlar català parlaré italià, o quan vull parlar italià parlaré català. És una mica difícil aprendre llengües que són molt similars, però tinc moltes ganes d'aprendre més català perquè català és una llengua que m'agrada molt, però és molt trist perquè aquí no hi ha molts catalans o catalanes, doncs no puc practicar. Crec que fa més d'un mes des de l'última vegada que vaig parlar català amb algú, però espero que pugui doncs, trobar algú que parla català perquè pugui practicar una mica més. Doncs volia fer aquest vídeo perquè avui estava escoltant la ràdio en català i me di cuenta que fa molt de temps que no vaig parlar català i estava pensant una mica en català perquè estava escoltant el ràdio i sí, és per això que volia fer aquest vídeo. Ara sé que estic fent molts errors, doncs si veus aquest vídeo, si us plau, ajuda'm amb els meus errors perquè no parlo molt sovint, doncs necessito ajuda. Però sí, moltes gràcies per veure aquest vídeo. Sí, adeu.